Fina Virulés és professora de filosofia a la Universitat de Barcelona i ha centrat la seva tasca investigadora, entre d'altres, en qüestions de teoria feminista i en l'estudi de la producció filosòfica femenina. Durant l'any 2014, això va donar lloc al llibre Entre actes, entorn del pensament, la política i el feminisme, dins de la col·lecció Tinta Fèmina d'Edicions Trabucaire. L'intent de pensar una mica el nostre temps des de perspectives que no són les més tradicionals, és a dir, des de la perspectiva filosòfica, que té a veure amb la perspectiva política, però que té a veure més amb les xarxes conceptuals que fem servir i que a vegades barregem quan parlem de llibertat, no sabem si parlem de llibertat, d'igualtat. Aleshores, això i alhora intentar veure una mica què han pensat les filòsofes del segle XX que ens pugui servir a nosaltres. El llibre de Virulés es compon de dues parts. La primera es titula De com repensar la llibertat política i la segona, La tradició filosòfica i les filosofies. A la primera part es posen en qüestió les polítiques de la identitat i la categoria de dona i es repensen els discursos de la igualtat i la llibertat política en una època de retrocessos en drets. Un dels temes que el feminisme planteja i que potser es reprèn ara, dit en uns altres termes, és el fet de que no és el mateix la igualtat que la llibertat. O no és el mateix, si volguéssim dir, la llibertat que la diferència. Si pensem en els eslògans que porten els partits polítics, quan volen ser feministes, acostumen a dir per la igualtat en la diferència. No? Aleshores, jo que sóc de filosofia, que es tracta d'un saber, diguem-ne, conceptual, és una contraposició molt estranya, perquè el contrari d'igualtat és desigualtat i el contrari de diferència és identitat. I per tant, podríem dir, hem fet una barreja, però és una barreja que indica un problema que jo penso important i és que en tot l'àmbit de la política hi han de jugar essencialment les dues categories, perquè la igualtat té a veure amb les lleis, la igualtat davant de la llei. I la llibertat té a veure, podríem dir, amb la capacitat de diferenciar-se, de singularitzar-se. Virulés també analitza què aporta la teoria queer al feminisme com a sistema de pensament. Aquest moviment dels últims temps crític amb el feminisme dels anys 70, potser perquè hi ha una part important que s'ha institucionalitzat, que gairebé ha esdevingut un feminisme d'estat, està intentant fer una cosa similar, però que consisteix gairebé en pensar el masculí. És a dir, autores com la Beatriz Preciado i d'altres, a partir de la categoria de gènere, diguem-ne, estan qüestionant i ocupant, podríem dir, el masculí, amb un intent de repensar tot plegat la heteronormativitat de la tradició i fins i tot, podríem dir, portant fins a l'extrem una de les tesis de, diria, la Judith Butler, però hi ha altra gent que també les ha defensat, que la primera opressió ve per la heteronormativitat i no pas per l'opressió de les dones. És a dir, el feminisme potser havia posat primer l'opressió de les dones i les altres opressions com a derivades, i en canvi aquest gir del moviment, diguem-ne, queer, que clar, hi ha diferències entre els enfocs, però per generalitzar una mica, ha posat, diguem-ne, com a primera repressió o opressió la norma heterosexual. Virulés dedica la segona part del llibre a pensadores femenines del segle XX, no necessàriament feministes, però que han influït en aquest moviment i també en el pensament femení. De fet, n'hi ha dos que sí que van ser feministes, la Simone de Beauvoir i la Françoise Colin, que va morir l'any passat, em sembla. Tant una com l'altra van ser feministes i feministes importants a la seva època, amb orientacions una mica diferents. La resta són pròpiament, i són perquè són filòsofes, podríem dir que a mi m'han interessat, però no només perquè a mi m'han interessat, sinó perquè crec que, tot i no ser feministes, tenien plena consciència del problema de les dones, bé que el patien si estaven com a úniques dones a la universitat, per exemple. Però el que m'interessa és com han enriquit el pensament feminista, és a dir, com la lectura d'elles ha servit per al pensament feminista i no només al pensament feminista. Per posar un exemple, la cara està molt de moda, la Hannah Arendt no tenia res de feminista, tampoc antifeminista, però no,
però en canvi ha influït moltíssim en el feminisme dels 90 i del principis del segle XXI. És a dir, la lectura d'unes autores no feministes han servit per repensar la política. Per exemple, l'Aren és una que posa en el centre la qüestió de la llibertat com a diferent de la igualtat. No perquè exclogui la igualtat, sinó perquè no és el mateix. No? Una altra que ha influït molt, per exemple, és la Simone Weil, la pensadora francesa. Ha influït molt en el pensament de la diferència sexual. Virolés signa un llibre que s'esdevé una lectura d'interès per qui s'ocupi i es preocupi de la qüestió de l'exclusió de les dones per motius de gènere i del feminisme com a moviment social que treballa per la seva emancipació.